Molt bon diumenge a tots. De nou m'adreço a vosaltres amb aquesta breu gravació. L'Evangeli d'aquest diumenge justament és el final de l'Evangeli de Mateu, en el que, entre d'altres coses, Jesús ens fa una promesa. Resulta que Jesús ens promet a cadascú de nosaltres la seva presència fins a la fi del món. Seré amb vosaltres fins a la fi del món, cada dia de la vostra vida. Jesús està amb nosaltres, Jesús no ens abandona, no ens deixa. Però de fet el que volia comentar-vos és una altra qüestió una mica més compromesa. En aquest mateix fragment de l'Evangeli, Jesús ens convida a que siguem missioners i justament diu que ens convida a que anunciem amb la nostra vida que Déu és amor i que fem deixebles. Com es fa un deixeble? Un deixeble no és un plat de cuina ràpid, no és una cosa que posem al microones i que amb un 3 i no res ja està tot fet. Un deixeble es fa amb una cocció lenta. Un deixeble es fa des de ben petit, si tu vols, però es fa a través de molta paciència, amb molts ingredients. No només cal paciència, sinó també trobar a la vida referents, signes importants, decisius, testimonis de vida. Un deixeble necessita de l'acompanyament. Vet aquí també un aspecte com molt important i molt necessari en el nostre dia a dia. Un deixeble es fa justament per la relació amb altres deixebles. Els seguidors de Jesús som homes i dones de carn i ossos, amb virtuts, talents i també amb incongruències i amb defectes. Volem seguir Jesús, confiar en Jesús. Siguem deixebles, siguem dels qui ens seguim formant i ens seguim fent. I sobretot, que l'esperit del Crist ressuscitat ens otorgui aquella saviesa i aquella comprensió que un bon deixeble vol i desitja tenir amb Jesús, el mestre i l'amic. Molt bon diumenge i molt bona Pasqua.